l'Institut de Debre i en guany vam arrencar una optativa a quart d'ESO per a que els alumnes poguessin participar a la festa de Bolí. L'any passat, a tercer d'ESO, ja vam començar a treballar amb robots de Lego i els mateixos alumnes en guany han anat a la festa de Bolí. Algú coneix algo de la festa de Bolí? Algú sap què és la festa de Bolí? T'ha sentit a parlar? No sabeu res, no? No havíeu sentit mai a parlar de la festa de Bolí. Doncs la festa de Bolí és un esdeveniment mundial on es dona lloc una sèrie d'activitats que les realitzen països de tot el món. Val? Comença fent una trobada. Es fa una trobada a nivell de províncies. El que trau més punts de les províncies passa a nivell de comunitat, de nivell de comunitat a nivell espanyol, de nivell espanyol a nivell europeu, de nivell europeu a nivell mundial. Normalment l'última fase, la trobada mundial, se sol fer als Estats Units. L'any passat un equip de Barcelona, si no recordo malament, estava buscant fons per poder marxar als Estats Units a la final. Perquè com veureu ara, la festa de Bolí és algo en la qual una de les coses que se busca és que els alumnes sigueu autodidactes. Vosaltres us heu de muntar el viatge, vosaltres us heu de buscar els sponsors, vosaltres us heu de muntar el vostre equip, les vostres samarretes, val? La festa de Bolí comença amb el llançament que es fa sobre el setembre, octubre, es fa el llançament del repte, val? El repte cada any va variant, d'acord? L'ECO proposa un repte. Enguany va ser tractament de residus. El repte d'enguany és dia de Trash Crec. D'acord? I este repte se divideix en tres potes. Una pota és el projecte científic, l'altra pota és el joc de robot i l'altra pota són els valors de la First Legoli. D'acord? El que és el projecte científic, els alumnes han de fer un projecte relacionat amb el tema del repte. Si en guany era el tractament de residus, per exemple, a l'Institut de Deltebre hi havia una empresa que es deia Urbacer que es dedica al tractament de residus i ella era la que en guany estava com finançant tot el projecte, no? Llavors, ella mateixa, com que té uns problemes, va plantejar alguns problemes i si volien, podien participar de resoldre'ls. Un dels problemes que plantejava era que quan arriben a recollir els contenidors de les ciutats, doncs moltes vegades es troben que el contenidor està massa ple i es troben escombraries per fora, o de vegades el contenidor està buit i el conductor del camió no era necessari que passés. Llavors ens proposaven com podíem solucionar això. L'Institut de Deltebre va plantejar nous sensors, crear una xarxa wifi, que anés a connectar amb les apps, que quan anés el conductor del camió conduint li anessin apareguent en Google Earth els contenidors de la ciutat que estaven plens i quina era la ruta més òptima per recollir-los. Dins d'aquest projecte científic s'ha de treballar tant el ser autodidactes, el professorat no pot, el professor és un entrenador i vos pot dir això està bé, això està mal, organitzeu-vos com a equip, potser per aquí aniríeu millor, però no us podem ajudar en res, heu de ser autodidactes completament. Heu d'anar a les empreses, heu de contactar amb gent que treballa recollint escombraries, què li pareix la vostra idea, com ho farien ells millor, quins problemes se troben diàriament. Tot això és el que es valora a la festa de Bolí, que siguéssiu
vosaltres mateixos investigadors, que tinguéssiu iniciativa, que sigueu autodidactes, d'acord? Una altra part de la First Level és el joc del robot. Com que enguany era la Trastre, el reciclatge de residus, quan t'apuntes a la First Level, quan un centre s'apunta a la First Level, l'Ego envia este lloc de treball on els alumnes han de fer les missions que ha de fer el robot. El lloc de treball està dividit en una base, que és aquesta d'aquí, aquesta zona d'aquí, és la base, i aquí vosaltres podeu tocar el que vulgueu del robot. Li podeu canviar peces, li podeu posar coses noves, li podeu afegir, li podeu llogar, li podeu canviar configuracions de la... perquè això d'aquí és l'ordenador que porta el robot, li podeu canviar configuracions al robot, no penalitza. Qualsevol cosa que toques aquí dins no penalitza. El robot muntat no pot sortir d'aquí, les seues dimensions no poden sortir d'aquí. Si surten, penalitza. Llavors, cada zona d'aquestes d'aquí és una missió. Per exemple, aquí va muntada, en aquesta zona d'aquí, va muntada la classificadora aquesta. La classificadora, com se posarà en marxa? Hi hauria moltes maneres. Des d'un motor mitjà, que el fas girar en una cadena, una roda com en aquest cas que s'ha muntat aquí, que va xupar en un motor mitjà també. Això és cosa vostra. Els alumnes, el professor és entrenador i no us pot dir res. Estem d'observadors, vos podem dir, hem vist una pàgina web que està molt bé per aconseguir programar un seguidor de línia. Hem trobat una altra pàgina web que està molt bé per a... però tot això és cosa vostra. Moltes vegades vos queixeu que no us ajudem, però finalment, quan arribeu a la Regolit, vos doneu compte que és així, que tothom funciona així i que el tribunal que hi ha allí vos valora en funció de la estructura que vos ha dit, de si voleu fer el vostre, és el vostre projecte, d'acord? Llavors, el joc del robot té moltes missions, és impossible acabar totes les missions, jo no coneixo ningú que les hagi acabat, i es tracta de fer quants més punts millor. Es tracta de baixar-te el manual de l'equip, i dins del manual de l'equip està la puntuació de les missions, i vosaltres heu de triar les missions que més punts vos donen, si les podeu fer, si no les podeu fer. Qui guanya la First Level? Doncs no es tracta de guanyar de ser el millor, se tracta d'un conjunt de coses. Se tracta del joc del robot, se tracta del projecte científic i se tracta dels valors. Si el tribunal veu que sou autodidactes, els valors que teniu dins de l'equip són molt bons, esteu molt cohesionats, teniu clar qui és millor per fer una cosa, qui és millor per fer una altra cosa, vos entreneu perfectament en una mirada. Tot això són coses que valora la First Level. La First Level se basa més o menys en tecnologia. Se diu que la tecnologia és una ciència i una tècnica utilitzada per a fer la vida més fàcil a les persones. Llavors, el que busca la First Level és que fem coses per a fer la vida més fàcil i més bona a les persones. Llavors, el tema concurs es deixa una mica de banda. Moltes vegades hi ha grups que se queixen que ells ho han fet millor i no han guanyat, però s'han deixat potser una mica de banda el que són els valors. I els valors de la First Level són molt importants. Llavors, ara vos passaré un vídeo que explica una mica el que és la First Level. Tengas entre nosotros. Pero, ¿qué aporta First Level? ¿Te acuerdas de cómo era el colegio? Era aburrido. Nos sentabas en clase, memorizabas un sinfín de conceptos y a la mañana siguiente no lo recordabas. Quien trabajaba duro y obtenía buenos resultados podía cursar estudios superiores. Garantía suficiente para conseguir un buen trabajo. Pero hoy ya no podemos garantizar esto a nuestros jóvenes. Se necesita mucho más. ¿Qué necesita?
necesitan despertar su potencial y aprender las habilidades y competencias para preparar su futuro. Más iniciativa y liderazgo, capacidad de trabajar en equipo, habilidades de comunicación, resolución de problemas, adquisición de nuevos conocimientos, autoconfianza, superación, creatividad e innovación. Oscar, Clara y Mariana mostraban muy poco interés en clase y se distraían constantemente. Estaban poco motivados y tenían la sensación de que aprender significaba solamente tomar notas y memorizar cosas. Junto a sus padres y profesores, preocupados por la falta de implicación, han decidido participar en First Level Inc. Para preparar el desafío, cada uno de ellos ha podido elegir qué hacer, cómo participar y en qué colaborar. Clara, la más organizada, ha preparado entrevistas y citas con profesionales y especialistas. Lidera el equipo, planifica el trabajo y toma decisiones. A Oscar siempre le había costado mucho hablar en público y ahora, gracias a First Level Inc., presentará junto a sus compañeros una solución innovadora que puede cambiar el futuro de muchas personas. Oscar y Clara no solo están motivados, saben comunicar lo que aprenden, tienen iniciativa y se marcan sus propios objetivos. Ellos deciden qué y cómo quieren aprender. Por su parte, Ivania, antes de participar en First Level Inc., creían que solo podían aprender de los libros y de lo que se explicaba en clase. Habían perdido todo el interés en aprender. Gracias a First Level Inc., han aprendido a trabajar en equipo y a resolver problemas reales. Ana era una alumna que no estaba acostumbrada a trabajar con otros compañeros. Con First Level Inc., ha descubierto que trabajando en equipo se generan más y mejores ideas. Iván, contando los días para terminar los estudios obligatorios, ha visto cómo en First Level Inc. sus ideas y hallazgos se convierten en realidad. Ha descubierto su gran potencial para resolver problemas. Ahora todos ellos saben que su futuro está en sus manos. Han descubierto que el trabajo en equipo les motiva, quieren aprender más cosas y solucionar problemas. First Level Inc. refuerza el aprendizaje. Oscar, Clara, Iván y Ana han mejorado su rendimiento en clase. Están motivados y se emocionan con lo que experimentan, ya que sin darse cuenta, aprenden mientras hacen y además se divierten. First Level Inc. prepara a los jóvenes para el mundo laboral y la nueva realidad profesional. El mundo de hoy necesita más personas con iniciativa, que sepan trabajar en equipo, comprometidas y con capacidad para resolver problemas. Participa en First Level Inc. y aprovecha su valor. FirstLevelInc.es. De más o menos es un resumen de lo que ya he explicado, ¿no? Se trata de trabajar en equipo, resolver problemas, tener iniciativa. En cuanto ha sido el primer año que el Instituto del Debre ha participado a la First Level Inc. Y la verdad, al final nos van a aportar un premio, que era el premio a la protección profesional. El tribunal va considerar que tot l'equip tenia una molt bona sintonia entre el grup i ens van donar aquest premi. Pensem que per ser el primer any que vam participar doncs va estar molt bé. Teniu alguna pregunta o us agradaria saber el moment de la First Level Inc.? Com podeu anar? No teniu cap pregunta? Hi ha un número mínim d'alumnes que es poden presentar al grup? No, ja... Els grups que poden ser de 3 o 4? Normalment el bo és que siguin un grup de 6 persones. 6 persones perquè el bo de tindre 6 persones és intentar cada un que faci allò a lo que... a lo que está, para lo que es mejor. Pues, por ejemplo, si una persona se le da una vez programar, pues a quien se encarga de programar. Si una otra persona le agrada mucho el PowerPoint, maquetar, guindes, pues este hará la presentación para el proyecto científico. Que una otra es más manitas, pues este al proyecto preparará si portes, por ejemplo, una maqueta o portes lo que sigue, pues lo fabricarás en fabricarà aquest. Que a l'altre li agrada molt muntar peces de Lego, doncs l'altre, cada un s'ha de dividir el treball i el que és molt important, que va haver una cosa que per la meva experiència va ser... Havíem treballat molt, ells havien treballat molt, l'equip de Tebre havia treballat molt individual, havien sigut prou autosuficients i ningú els havia ajudat. S'havien estat queixant fins a la societat que no els ajudàvem.
I el dia que fan la presentació donen les gràcies als professors per haver-los ajudat. Llavors el tribunal va posar que no havien sigut prou els professors. Quan ells ho van fer per fer una gràcia al professorat, per dir, va, anem a agrair al professorat que m'han ajudat i tal. I el tribunal va dir, han sigut, hi ha quatre estadis, no gens, una mica, molt o moltíssim, i van posar molt. No van posar moltíssim perquè, clar, havien dit que el professorat no els havia ajudat i tal. Quan no ho van fer bé, llavors, va haver de tenir clar que si ho vau fer vosaltres, ho vau fer vosaltres. No heu de donar gràcies a ningú perquè ho vau fer vosaltres. Si voleu ara, us ensenyaré una mica el que va ser la final. Us donem a dir el que va ser. O sigui, el pagar de la... Sí, quan pagues per a inscriure's, també la lona esta, que és el camp de treball, i després també totes les peces. Sí, també un kit de peces. Sí, un kit molt gran, perquè clar, a la vegada hi ha una compostadora. Aquí només hem portat una part, però hi ha un camió, hi ha un cotxe, hi ha una compostadora, hi ha un... Hi ha la classificadora... Bé, hi ha moltes peces. El primer que vam fer és treure-ho tot, una part de l'equip se va dedicar a muntar, l'altra part de l'equip és una altra cosa, se van organitzar... Però el que és el ladrillo que se arregla és que això no és un bien, són unes peces, no? El ladrillo l'has de tenir tu. El ladrillo hi ha un parc, que és el parc educacional, que està sobre uns 400 euros, i bé, nosaltres l'any anterior havíem comprat dos i en aquests dos parcs estan treballant. Entre aquests dos parcs i tot el material que també, perquè l'any que ara en diner serà un altre, tornaran a enviar material, llavors tot aquest el desmunten, l'utilitzes... Sí, se tornen a reutilitzar. L'únic que no deixen reutilitzar és més de dos motors, més de dos. Si tens un límit de... Només pots tenir un ladrillo, només pots tenir dos motors a la pista. Tu fora a la pista pots tindre els que vulguis. Però dins de la pista treballant només pots... Aquí dins, aquí a la base i treballant només no pot haver-ho. Un ladrillo, dos motors mitjans, dos motors grans. I bé, després ja és mirar-te totes les bases per veure... El manual d'aquí... El primer que fas quan surt el repte és descarregar-te el manual d'equip. Diu coses com que som un equip, treballem per trobar solucions, on rebem l'espírit de la competició amistosa... La veritat és que és molt, molt amistosa, perquè quan es posa en marxa posen un grup de Google obert. Llavors qualsevol grup que tingui un dubte el posa allí, un altre li contesta... T'ajudes uns grups, no és competitiu. El que se busca és aconseguir quantes més missions puguem fer tots, quantes més correctures puguem fer tots, millor. Llavors, nosaltres ho hem vist molt... El dia que vas a la competició estan tots els grups en una sala i tu vas veient com els altres van muntant, xarres en ells, la disposició com ho heu fet, nosaltres així, nosaltres... O sigui, que és molt obert, no és... no hi ha... Això és la promesa que ha d'assignar l'entrenador, que els participants són el primer, l'objectiu és que es divertisquen, el millor és que es divertisquen... Com a màxim està format per 10 membres, però 10 jo crec que és una mica excessiu. Màxim poden tenir 16 anys. I... Si no hi ha categories, no hi ha categories. Hi ha una First Level League que és per a de 3 a 6 anys, crec, com a ell. I després hi ha la de secundària. Espero un moment a veure si... Aquí t'ha explicat un poc el que és l'entrenador, el que és l'organització, i hi ha un apartat on estan els equips, els valors, i en els valors,
com preparar la presentació, el projecte, si t'explica un poc com te fa seguir una mica, no? El joc del robot i els valors. Els valors, la tercera pota dels valors, que no n'hem parlat, és competició i gràcies professionals, ¿vale? Cortesia professional, que és el premi que es van aportar ells, que seria consistir en valorar el treball ben fet, tant per ells com per els altres, ¿vale? O sea, que valoren el que tu has fet i el que han fet els teus companys, ¿vale? I la competició, que seria cooperació més competició, ¿vale? Competir, ajudar i aprendre dels altres companys i equips i entrenadors, que és el que us he comentat, que és que no hi ha, que en principi quan tu arranques no n'hi ha de competició. Entre tots vosaltres, si jo vull fer un seguidor de línia i no em surt, el posaré al grup de Google i en el grup de Google em diran, doncs mira, mira aquesta pàgina, este allà, no sé què, que allí està explicat com fer un seguidor de línia. I la veritat és que és així. Bueno, ara ells són dos membres del grup del Tebre que us explicaran una mica la seva experiència, com el que els va semblar la Fer-Legolí, com anar a la Fer-Legolí a Reus, perdó, i vam explicar què us va semblar. Passeu i... Bé, doncs, vam anar ell, jo i quatre companys més, dos estan baix i dos no han pogut venir. I vam estar tot el curs preparant el projecte, l'exposició, el treball del robot. Vam estar les primeres setmanes una mica perduts, perquè no sabies com funcionava, però al cap del temps vam començar a saber com funcionava. Però tot així, si ens vam repartir amb el meu temps, al final anàvem molt de bosc. Aquí està el robot, este està modificat, l'original no era així, però el que vam portar a la competició era més gran. I això és una de les coses de la competició. Això és el torn de joc i hi ha coses com aquestes repartides. Aquest any el projecte era sobre el reciclatge, el robot tenia que fer missions sobre el reciclatge, i vam haver de fer un projecte sobre el reciclatge. El projecte és, o sigui, el concurs anava en diferents apartats, per exemple, un era el robot en si, que consistia en fer dins del tauler de joc, doncs anava fent algunes missions que estaven plantejades. Sempre, o sigui, en el que consistia era nosaltres podíem tocar el robot, podíem fer el programa d'una manera, podíem tocar-lo per aquí, muntar les peces i tot això. I després podíem canviar-lo per fer el recorregut i després tornar. Una altra part del concurs també era fer una exposició davant d'un jurat que havíem de plantejar una idea per a millorar. Consistia en millorar el que sembla la nostra localitat o les zones perquè no hi haguessin tants residus acumulats a alguns punts de la ciutat. Com a divinitat, quan vam començar estem una mica perduts, no sabíem on de posar-nos, és que arribàvem allí i no teníem ni idea, però a poc a poc, amb ajuda dels mestres, vam anar millorant i millorant. Fins que al final no ho pugui presentar i per mi trobo que ha de sortir prou. Esteu contents? Molt bé. Quan vam deixar el robot, conseller? Van ser unes 3 rondes. Sí, fan 3 rondes de 2 minuts i mig. I les rondes van ser les diferents. I s'ha parlat millor, s'ha... No, sí que tenia milions, el que passa és que... Quan arribes allí no tot surt igual que ho estàs allà. Ah, és una valió, si canvia molt, no? Has de calibrar tots els sensors.
Per exemple, nosaltres teníem, teníem una taula d'un taler i quan vam anar allí teníem que carregar unes coses que no estaven bé i no les sortia de tot, com no se sortia allà. O sigui, has de pensar sobre la marxa, t'has fet gran perquè faci tot, tens el recalcul, tens un temps per poder fer. Bé, hi ha una sala molt gran on hi ha moltes taules, tu allí pots entrenar. Llavors, si la primera ronda hi ha una de les missions que no t'ha sortit com tu esperaves, te'n vas a la taula, reconfigures tot i li dones un, a la millor ja t'he canviat. Per exemple, la del camió no hi havia manera que m'ho sortiguera i a l'institut m'ho sortia perfecta. Llavors li canviàvem dècimes de graus per veure si l'ajustàvem, si... i al final no m'ho va sortir. No... Era una missió que la teníem molt, molt treballada i m'ho sortia. I la vam treballar, treballar, perquè valia 115 punts, crec. Llavors anàvem a per ella, però en aquell moment no... I la teníem super tancada, però en aquell moment no m'ho va sortir. Però el tablero és el mateix? El tablero és el mateix. El que passa és que a la millor la pendent no és la mateixa. Nosaltres el vam posar horitzontal perfectament, en un nivell i tal. I a la millor la pendent, en aquell moment que estàs allà dalt, que és un escenari, no és la mateixa, i ja les rodes ja no te van de la mateixa. Llavors, a la millor hauria sigut millor en lloc de fer-ho sense sensors, fer uns sensors. Perquè nosaltres vam fer en grau. A la millor hauria sigut millor fer uns sensors. En sensor de tacte, sensor de distància, sensor d'ultrasons... Això va... Jo sí que recomanaria als professors que vulguen és començar aviat, o sigui, si els alumnes van a segon d'ESO ja veuen què és el que es viu allí, què és el que s'espera de tu, i a tercer d'ESO milloren i a quart d'ESO ja, bueno, perquè enguany els que van fer més missions jo crec que eren de quart d'ESO ja, però que portaven molts anys anant allí i que ho portaven molt treballat. Allí hi havia robots molt grans i hi havia autèntiques meravelles. Nosaltres, per exemple, de tot el grup que érem 600 de tal, trobo que més vam fer d'ESO, tot i que, o sigui, l'any del curs passat trobo que més havíem fet d'ESO, havíem tocat l'obrim. Sí, des que surt el repte, que és a l'octubre, fins a que te presentes, que és al febrer, doncs este temps van tindre per preparar el robot. Mentre que hi ha centres que ja porten molts anys, ja tenen un robot modificat, ja tenen... I se nota, se nota molt bé. I la veritat és que els alumnes els veus il·lusionats en intentar fer les missions... Bueno, jo crec que quan vau arribar allí va canviar, no?, la concepció de lo que... Si haguéreu tingut un altre any més, potser mos hauria anat millor. Perquè alguns vam començar ja, perquè per exemple no havia fet res. No havies programat mai, i la veritat és que encara sensor de color, el vam posar en marxa, el girosensor, buscava per pàgines web angleses... És una cosa que la iniciativa ha d'estar per sobre de tot. Bé, doncs si teniu alguna pregunta... Per nosaltres ja està.